va fer molta il·lusió, primer de tot perquè em van agafar com a coordinadora, jo ni m'ho esperava, i després, clar, quan em van comentar, mira, començarem amb fitxa llarga i tu seràs la primera, doncs clar, em va posar molt contenta. És un fet en el qual mai s'ha fet això, mai hem fet una vacunació tan massiva, mai nosaltres hem viscut una pandèmia i la veritat és que em va sentir bastant orgullosa, em va fer molta il·lusió, la veritat. Sempre hi ha, a dia d'avui, encara hi ha gent que pensa com la professió infermera com secundària per sota del metge, llavors que la infermera liderés tota aquesta pandèmia, que la portem liderant des del principi, i sobretot que en el tema de la vacunació, que és com a l'inici de la fi, no? Crec que el paper de la infermera ha estat clau, el paper de medicina també, però crec que en aquesta pandèmia el metge anava més enfocat una opinió, com a més al diagnòstic, al curar el pacient Covid. La infermera anava més encaminada a tot el que rodejava tot el pacient Covid. Em refereixo, teníem que fer PCRs, anàvem a fer PCRs, fèiem les cures totes vestides amb els pacients que venien al CAP, anàvem als domicilis, sortíem PCRs a les escoles, anàvem a les escoles, ara quan ve la vacuna també fem la vacuna. Vacances de Nadal estàvem totes treballant, perquè ens permetien, encara que tinguéssim vacances, podíem anar a col·laborar, vam començar amb les residències, vam estar vacunant en dies de vacances, festius, caps de setmana, doblant, pel matí anaves al teu lloc de treball, per la tarda estàs doblant, els caps de setmana ara, amb el punt de vacunació de Sant Pau, estem vacunant tots els dies, crec que la infermera ha sigut un paper clau. La gent s'està donant compte de la feina que fem la infermera. Que quan ha necessitat alguna cosa en aquesta pandèmia, que ha sigut un context completament nou per tothom, quan han necessitat alguna cosa la infermera ha estat allà. Llavors crec que aquesta pandèmia ens ha ajudat a empoderar-nos, però crec que hem de continuar perquè ens queda encara el treball per fer.